La Cop Your Children! Yes, Salem, we're back! Ja fa saboret a Halloween i és que demà arranca esta temporada de castanyada i evidentment des de la Ràpita ens porten una, diria jo, una experiència molt bonica. Per parlar de tot plegat tenim el seu promotor, el seu director, a todo, l'organització en absoluta, Alexis, molt bon dia. Hola, bon dia. Bueno, Lídia Labèrnia, avui Casta Halloween, ja mos preparem, ja mos preparem, com m'agrada això. Explica'ns una miqueta, companya. Pues sí, des de la productora Espantapàjaros organitzen, podem dir, un parc de terror a la Ràpita per a este Halloween, que és un dels més espectaculars de Catalunya, i avui Alexis Barberà, que és el promotor, productor i el que tu dius, una mica de tot, no sé si és actor també, que ja només li faltaria això. No, un moment no. Mos ho explica, perquè volem saber com se us ha acut fer això tan i tan gran. Bueno, pues molt bé. Com tu dius, és un muntatge molt gran, com a muntatge de túnel del terror, passatge del terror, és el més gran de Catalunya i d'alguns jocs més. I com s'ha acudit? Pues bueno, això ja fa anys que ho anàvem fent des del sector privat i no sé, alguns ho recordaran, que nosaltres vam estar fa molts anys a Vinaròs, des de l'any 2010 es va iniciar a lo que era la... Bueno, antigament ja es feia a discoteques i des de l'hangar i tot això, i ho vam iniciar una miqueta el que era el tema a l'ermita, i d'ahir va sortir alguns jocs més durant els anys. Després nosaltres ja vam marxar d'ahir i vam estar un any sense fer-ho i bueno, les ganes estaven per dins, això corre una mica per la sang i les ganes de fer-ho, i sí que fèiem muntatges grans des de la nostra empresa, com els escenaris del carnaval, de les reines i tot això, i bueno, vam estar per la Ràpita i vam proposar-ho a l'Ajuntament, els va aparèixer bona idea, em van donar suport i ho vam fer l'any passat. Després del Covid i tot el que vam passar, pues, no s'havia pogut fer abans i aleshores ho vam proposar a la Ràpita i ho vam fer un primer any i va ser un èxit. Clar, un èxit perquè l'ambientació i tot el muntatge que heu fet, jo diria que està a l'alçada d'una gran producció, no? Com sí. Les imatges que han pogut veure és com molt espectacular. Sí, realment és una falla, igual que es fa a València, igual que es fan els decorats, es fa tot en decorats, el mateix que utilitzen a les falles, i nosaltres hem fet amb molta implicació i molt d'esforç, hem aconseguit enguany una posta d'escena brutal sota la temàtica de Dràcula, perquè ens agrada canviar el que és la temàtica cada any. L'any passat ho vam fer de bruixes i enguany pues, ho hem donat tot en aquesta escena, i sobretot pues, el que hem buscat és una mica el decorat. Ens encanta treballar l'escenografia des del punt de vista realista, que crea una atmosfera de que la gent s'integre 100% a lo que està vivint aquesta experiència, i així que faci més por, saps? Que la gent s'ho cregui quan estigui dins. És que el realisme és absolut, i en aquest cas tindrem dos experiències, no? El passatge de Dràcula i este truco o trato, suposo que per als més petits, de la casa. Exacte, sí. Nosaltres no només pensem en els adults, que ens agrada l'experiència familiar, nosaltres tenim crios i sabem el que és tot això, sabem que als xiquets els encanta. Aleshores hem fet un mini passatge per als crios, molt, molt bonic, que pues, no els farà por perquè és divertit, van buscant unes pistes i fan un petit recorregut fins que arriben a un panteó on hi ha un ataúd, surten uns vampirs i fan el truc o tracte. És això, truc o tracte, és l'experiència dels més petits de la casa, on pues, bueno, hi haurà vampirs i monstres allí esperant-los, i entenc que en recompensa, si saben fer el joc i fan cas al vampir, les miraran les dents, els miraran alguna cosa, els preguntants quants anys tenen. Ai, Déu meu, i en estos que estan perdent les dents, ai, Déu meu, la meva filla, ai, la meva filla. A veure com estan creixent, sobretot, en guany. Perfecte. I llavors ja m'on anem a una experiència més... per adultos. Exacte. I és este passatge de Dràcula. Sí. M'encanta, perquè la vostra pàgina web, Alexis, teniu nivell de por. Sí. Hi ha 5 carabasses. Sí. Hi ha diversos graus, no? Sí. Pues, sí, el tema és aquest, que com volem que els més petits
també disfruten de l'experiència. Si no, l'any passat ho vam fer diferent, però enguany aprofitem la temàtica dels vampirs. Aleshores, si tu no dius res a l'entrada, el passe serà normal. Val? Vale. Normal, terrorífic. Val? Els actors aniran a tope. Però si com va de vampirs la cosa i sabem que els alls no els agraden molt, val? Si tu te portes uns alls, que això està anunciat, o dius la paraula clave, ho diríem en castellà, val? Perquè vale. Els vampirs són de fora i perquè s'entenguin millor, si tu vas de la meseta. Sí, exacte. Sí. Si tu per dins el túnel vas a crits dient ajos, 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 els vampiros, entendran que se paralitzen, La paraula és paralitzen. Més benevolents. Sí, se paralitzen i te fan un sustet, però et deixaran passar millor, saps? Vale. I si no dius res, pues, entonces les tens actius 100% i van a per tu. Lo de la motosserra també està? Pues no. Vampirs. Vaiga. Jo que... Oh, hi ha altres sorpreses. Vale. Però no, volem marcar una mica la diferència, que és molt típic. L'any passat vam fer la motosserra i aleshores volem fer novetats. Coses i, diferents. Sí, experimentar una mica en la psicologia de la perquè gent. Perquè l'espai és molt... Jo pregunto, sí, hi ha molt de recorregut? És gran? És... Sí, això es fa aquí al Sindicat de la Ràpita. Aleshores, sí, és un almacén enorme. A més, ja el puesto és molt tenebrós. És un edifici que té més de 100 anys, en columnes així de fusta, en humitats, i la posta d'escena ens va ideal. Val? I aleshores el recorregut és com ja comença, que és el que heu vist per les redes socials, uh-huh. I això, amb una boca, una espècie de muntanya, una boca que entres cap a dins i a partir d'ahí pues, es comença l'experiència i et vas trobar moltes coses. No vull desvelar una miqueta el que és la sorpresa de dins. Vale. No, no, no ho direm. Quant de temps heu tardat a construir això? Bueno, això porta una organització d'uns quants mesos, això ja va des d'abans de l'estiu, però el que és la construcció en un equip de gent important porta uns 30 dies. I quants d'actors estan treballant en estos passatges terrorífics? Sí, pues, estem vora, tenim, crec que avui som 15, demà som 16. N'hi ha un mes. Déu-n'hi-do, eh? Sí, sí, i això està tot a cobert. Sí, sí, sí. Vale, ho dic perquè com estos dies estem tan pendents del sí, cel, sí, sí, què que passa? Sí, tranquils. Que sí, serà... sí, tot el que és el passatge està dins de sota el sindicat, inclús la cua de l'espera, entre les 5 i les 6, entre les 6 i les 7. La gent que va... Això cal recalcar que va per... És important reservar online perquè va per hora i per dia. Per tant, no és arribar allí... I... Entrant a espantapájaros.com podran comprar les seues entrades, triar l'hora i els dos passatges, l'infantil sí, sí, i el... Sí. Bueno, entrant a la web, espantapájaros sense la E. Sense la E. Espantapájaros.com. Hi ha un punto es que no som nosaltres, és el punto com. I aleshores pues, és important això, va per passes i allí poden triar l'hora que vulguen i el dia. I això ho teniu actiu des d'avui fins diumenge? O... Sí, sí, això comença avui, aquesta tarda. Aleshores, a partir de les 6 fins a les 9, avui fem com un petit rodatge. Vale. Ja n'hi ha entrades venudes i, per tant, ja l'experiència avui està molt bé perquè és una mica més tranquil·la, però a partir de demà està ple. I el dia 1 i el dia 2, sobretot, també està molt ple. Encara tenim temps de encara tindrem entrades? Sí, cap molta gent. Jo no crec que ningú es quedi sense entrada. Sí que pot ser que l'hora... que potser si busca és el dia 31 a les 7 o les 8 són hi ha les més hores, afluència o no? Per la nit són les hores que estan més demanades. Alexis, però... jo estic comprant-la ja. L'estic comprant. Bé, estàs claro, fent ja la reserva. No? Tinc amenaces perquè aquí de la ràdio t'he de dir que vindrem uns quants. Sí. En la família. Lo que jo ara, per exemple, ja vaig a fer ja ús, ja que el tinc davant. Molt bé, resoldre dubtes. Podem anar al truc o trato amb els xiquets i després fer el Dràcula? Sí, bueno, el que vos comentava és important l'hora, perquè una vegada això uh-huh. és tot, una vegada estàs allí, allí jo ja no estic present i n'hi ha una gent que el que et farà és llegir-te el QR i et dirà, vale, si tens entrada a les 6, en esta cua. I perfecte. Ja a partir d'ahí, i després, bueno, sí que si penseu entrar a les 6 a un i a les 6 a l'altre, millor que féssiu les 6 i les 7, si al cas, saps? Molt bé, perquè la diferència. Uh-huh. Molt bé. Pues, Lídia...
Escolta, que xulo, que xulo, no? Això, eh? Això us ho correu molt. Bueno, jo ja que estem, sí, voldria destacar que per primera vegada també en fem el que és el dia 31, a les 6 de la tarda, des de l'Ajuntament fins al sindicat, fem la rua. Que és lliure, pot anar qui vulgui i es farà una rua en musiqueta de Halloween fins al sindicat. I què van, els actors? Llavors també hi ha tots... No, els actors ja estan dins. Ja estan. Vale. No, els actors. I la rua en què consisteix? Bueno, pues, la rua simplement és que totes les famílies que vulguin criós se disfracen i desfilen pels carrers. Arribar hasta la porta d'entrada del passatge. I allí es trobaran inflables, atraccions, n'hi ha xurreries, el truc, el passatge i aleshores una miqueta de musiqueta d'ambientació de Halloween perquè tots els crios i famílies disfruten al màxim de la festa. Teniu bona vibració, diguéssim, de la gent que vindrà, perquè suposo que això ja aneu en uns números de l'any passat que suposo que espereu superar. Sí. L'any passat vam superar les 4.500 persones, que està molt bé per ser un primer any. Sí, i enguany s'està superant, de moment ja s'està superant. Que guai, que guai. Home, que faiguen aquestes coses aquí. A mi m'encanta, i a més són iniciatives molt boniques. I escolta, a més en la col·laboració de l'Ajuntament de la Ràpita també, que també, doncs, bueno... El suport. El suport. Això se pot extendre a altres ciutats d'aquí del nostre territori? N'hi ha que dir que enguany m'ho han demanat a més llocs i jo per capacitat, com el projecte és tan gran, no hi tinc encara la capacitat de fer-ho a més llocs, però sí que corre la idea de fer-ho a més llocs, sí. I no només ara per Halloween, sinó que això és una iniciativa que després també adapteu a altres festes i jo em penso que per Nadal ja esteu pensant alguna cosa, no, també? Sí, aquí sí, nosaltres som... Fiquem la cunya ja que estem. Sí, bueno, està molt bé que ho comentis perquè a Nadal el que està preparant la Ràpita des de l'Ajuntament ja... organitza l'Ajuntament, nosaltres fem decoratge allà dins, n'hi ha un muntatge molt gran. A veure, un moment, esteu parlant de Nadal ja? Sí, ja fa un any que parlem de Nadal a la Ràpita. Vale. Sí. Enguany se munta el que és un poblat nadalenc, una mica exclusiu, no és un poblat de quioscs i de casetes, és una mica exclusiu en el sentit que serà una experiència també com ara el d'això del Halloween, però molt més gran, i es munta el pavelló firal i tot el que és l'exterior. Aleshores, el que vols... Entenc, Alexis, serà molt màgic. Entenc, Alexis, que si parles del Nadal i tot este desplegament, suposo que estarà convidada la fantàstica Lídia Labèrnia. I tant. Maria Carey. Claro. Saps que Maria Carey s'està descongelant ja, no? Sí, ja ho vaig veure l'altre dia que estaven los Halloweens per ahir. Molt bé. Això vol dir que també faran la porta gran la Ràpita. Home, sí. Per favor. A veure si algun any la portem. Estàs dient que s'està preparant algo molt gran per a Nadal. Sí. No mos pots avançar. Mos has dit pavelló, exterior? Sí, puc avançar, sí. No, com és un muntatge que volem que sigui molt exclusiu, amb molts de quilòmetres al redor, fa molt de temps que s'està treballant en aquesta proposta i des d'Espantapàjaros muntem el que és gran part dels decorats de lo que es fa dins i nosaltres com sí que tenim este puntet de diferència de que no volem fer coses normals, no? Busquem més coses temàtiques, coses que siguin diferents a lo que es munta per ahir. I aleshores fem tot el que és el pavelló firal per dins, tota una experiència de Nadal, que tu quan estigues dins estigues totalment en un entorn màgic familiar, tant com per als menús com els adults. Inclús portem, abans ve un trenet fantàstic, una passada que s'emporta els crios al Pol Nord, estarà el Pare Noel present, que els coneix a tots, i dins n'hi ha activitats de crios, activitats de grans, comerç, atraccions, espectacles, moltes sorpreses, i dura 19 dies, n'hi ha que dir que des del 6 de desembre això ja estarà obert i dura fins a Nadal. Que xulo, una passada, quines experiències. I a tu, Alexis, de què et ve tota aquesta... no sé, il·lusió, fantasia, màgia, caracteritzacions... Bueno, jo ho he viscut tota la vida en la meva família, hem estat d'alguna manera, han sigut promotors de festes importants, hem estat al Carnaval de Vinaròs, ha sigut el vicepresident, vull dir que tot sempre ho hem viscut,
les falles, això ho portem per dins. I ens agrada molt. Entonces, quan hem, al final un acaba fent el que li agrada, no? Ja, és clar. En quan hem vist l'oportunitat de poder-ho tirar endavant, jo tinc una altra empresa que em dona opció a fer tots aquests decorats, que és una empresa textil que es diu Printing Fabrics, i tenim les maquinàries, tenim els dissenys, tenim la meva dona, que és una dissenyadora fantàstica, molt bona en el sector. Aleshores, ho tenim tot, tenim tot el pack uh-huh. per poder crear un, clar que sí. un escenari, saps? Molt bé. I aleshores... I d'aquí que vingui este Super Halloween a la Ràpita i que ho puguem gaudir tots i que us sumeu, busqueu per xarxes, reserveu l'entrada... Això, sobretot no reserveu... I no us encanteu. Espantapàjaros sí. Sense la E, podeu trobar la pàgina web .com. Exacte. Comprar l'entrada, superimportant, lo sindicat de la Ràpita a partir de demà. No, a partir d'aquesta tarda. Esta tarda 30. I demà ja és tard de nit. Avui és només tarda i a partir de demà és tard de nit. Ja. Tanquem a la una, vull dir que hi ha temps. Per lo tant, a viure el Halloween per la puerta grande, Sí. I de la Berria? Mai més ben dit. Sí. Per la boca grande de la muntanya que se'n drac. Escolta'm, Lídia, podríem anar tot l'equip d'adults a fer el de Dràcula? Pues mira, però sí. Sense alls. I per la nit. Home, si anem sense alls, nosaltres anem a donar-ho tot. Sí, t'animes? Sí, claro. I si plou encara millor. Uau! Bueno, és que ell ho dia. Si plou normal, si plou normal. Escolta. A mi és que no em fa temor, això. A veure. Patxula jo. Tu, ja m'ho diràs. Claro. Sento una veu de canto que me diu, ja m'ho diràs. Sí, claro, ella va de xula. Estos són els típics que després... Que després se caguen. Tu que has viscut moltes experiències... La gent està que... A mi això... No, són els que després surten, com dic jo, que s'han resmeado un poquito? Sí. No. De fet, ha entrat gent sense por i ha sortit i... Sí? Vale, sí. Patint una miqueta? No. Bueno, no sé si patint, però en la sensació de dir, bueno, no està tan mal, no? Vull dir, sí que apreta la cosa, saps? A mi me jo mola, crec que anem per ahí. Sí que hi ha gent molt temorica, però el que no li fa por res... Pues bueno, ara m'hauré de tragar l'ajo i anat de xiclar, però veig que igual me fa cosa. Bueno, lo important al final és passar-s'ho bé i disfrutar de l'experiència. Me penso que el dia que quedarem tinc algo. Moltíssimes gràcies, Alexis, des d'Espantapàjaros. A la Ràpita ens trobareu allí en tot aquest desplegament tan xulo, tan bonic. Moltíssimes gràcies per vindre a Uràdio i explicar-nos aquesta experiència tan xula. Molt bé, gràcies a vosaltres. Gràcies, Alexis. I a la propera ja ens expliques Nadal i Glolo. Clar que sí. Lídia Labèrnia. Sí, a veure. Jo recordo que vols dir, avui arrenca Espantapàjaros en este desplegament, però nosaltres demà tenim un especial, molt especial, aquí a la ràdio. Vale.